Aquest vídeo pretén homenatjar el Joan Estrada, conegut per tots nosaltres com el Joan de la Pobla, una institució per tots els senglars. Moltes gràcies per formar part de les nostres vides. Bueno, anem aquí davant, eh? Però passarem, no? Anem per aquí davant. Ara que la dos en cobres. No sé què. Vas amb tanta aigua. Avui no necessita molt d'aigua. Ah, no sé, el Joan està tot carregat d'aigua. Una mica. Calent, un altre mica calents. Bueno, ja va bé, doncs. Aquesta edat té mèrit, eh? Com més anys, més calents. Jo t'ho dic, aquí dalt som un fotó, eh? Sí, perquè... Hola, vinga, ànims! Sens dubte, sempre trobem i trobarem a faltar la teva xerrameca. I avui està ple, com mai, eh? Ple, ple. Motor Perkins. Parada. Sí. Oh, baixar és més... També té la seva d'allò, no? Però tu, Joan... Fata, Joan. Quina boia més guapa. Anava amb el carro, no? Ho veiem, veiem més vistes, boia. Sí, sí, que cal, boia. Bueno. Sí, anaves amb un macho. Un cavall. Sí. Quan vas arribar al Nepal, què vas fer? Què vas fer? Vols el freno, Joan? Fes-t'ho, Joan. Fica't, això. Ah. Molt bé. Arribem? Molta felicitat, molta felicitat. Escolteu qui ve. Porteu escritures. Gràcies.
hi ha per aquí dintre? Ah, tu, home, tu, Joan. Thank you.
Joan, moltes gràcies per la teva valuosa aportació als Senglars. Fins sempre. I per acabar, dir-te que gràcies a la teva xerrameca totes les pujades se'ns feien més curtes. Sents?